Acompanya'm a la festa de la sembra pel Delta de l'Ebre. Ens endinsem al Delta de l'Ebre i gaudim de les vistes dels camps sembrats a banda i banda. Està a punt de començar la festa i a les paradetes amb productes típics i el camp preparat per a l'ocasió. Arriben els músics i comença la festa. Els plantadors amb els vestits tradicionals estan a punt per posar mà a l'obra. Es reparteixen les garbes i comença la plantada. Mira com fan via. És bonic veure com planten l'arròs en equip, filera rere filera i amb un aguant físic que molts voldríem. El cavall i el carro que veus al fons permeten transportar les garbes per dins dels camps inundats per repartir-les entre la colla. I ara toca fer una pausa per recuperar forces. Beuen a galet un licor de menta, llimona i cervesa i maten la gana amb coc borratxo, que es diu així perquè porta anís. Ja ho diuen, qui no treballa no menja. Després, més música i ball. Gaudim de les jotes catalanes tradicionals, els balls típics de la regió. I ara que la colla de plantadors ha recuperat forces, continua la plantada. Este és el resultat final, quin goig que fa el camp. Però la festa no s'atura, més música, balls i la possibilitat de passejar dalt dels carros tirats per cavalls. Quan s'acaba l'esdeveniment, val la pena pujar al mirador de l'Encanyissada, a només uns metres, per gaudir de les vistes del delta. I, com no podia ser d'una altra manera, acabem amb un bon arròs melós d'ànec del delta. Quin matí més ben aprofitat!